El Partit Popular pretén regalar sòl públic per a la construcció de centres privats que fan de l'educació un negoci. Roja Fabra. El Consell elimina 34 aules públiques i suprimeix 48 docents, però manté 50 milions d'euros per a 691 aules concertades. Per això, Roja a Fabra. Prou de negacions a obrir noves línies en valencià. Roja a Fabra. Primer la van ocupar, després la van manipular, més tard la van prostituir, fins i tot amb abusos sexuals. Ara, després del saqueig, l'han tancada, deixant-nos sense mitjans públics en valencià. Roja a Fabra. El model resultant de la reforma laboral és un atemptat contra la vida de les famílies. Roja a Fabra. Traure a Fabra de les institucions és necessari per a la supervivència del País Valencià. Per això, Roja a Fabra. Fabra prefereix defensar els interessos del PP i Rajoy als del poble valencià. Quan Rajoy mana, Fabra calla. No volem un president submís. Per això, Roja a Fabra. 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 Roja a Fabra.